límit nord-oriental dels valencians amb la propera Catalunya, per la comarca del Montsià, de les Terres de l'Ebre, i també toca amb la comarca aragonesa del Matarranya, al sud amb la Plana Alta i a l'interior oest amb l'Alt Maestrat i els Ports. A l'est, el mar Mediterrani banya les seues costes. A la comarca antiga del Baix Maestrat hi havia unes poblacions que en l'actualitat han estat incloses en altres delimitacions, com ara Albocàsser, dividits a l'actual Alt Maestrat, les Coves de l'Empromà, la Serratella, la Torre del Domènec i Vilanova d'Alcolea a la Plana Alta. D'altra banda, a l'actual Baix Maestrat engloba la zona històrica de la tinença del Vifassà abans sota el domini del monestir. Les activitats tradicionals són, entre d'altres, l'agricultura, amb els cítrics i les oliveres i les carxofes, així com també la pesca. La carxofa de Benicarló té denominació d'origen. Cal destacar també l'abundant presència d'oliveres mil·lenàries. En aquesta ocasió, el grup de danses del Raval, dins dels actes de celebració del seu 25 aniversari, vol oferir-nos un nou espectacle de folklore en el que es fa una mirada a alguns dels pobles de la comarca del Baix Maestrat i amb els quals, en els últims temps,